Jordi Vella, director de l'Ecomuseu de les Valls d'Àneu, soc antropòleg i fa ja ben bé 30 anys que em dedico al món dels museus, del patrimoni, intentant aportar sempre una mirada des del món de l'etnologia i l'antropologia. L'Ecomuseu de les Valls d'Àneu és una proposta que justament celebrem els 25 anys que vam inaugurar, que el que intenta desenvolupar primer és una reflexió sobre que el patrimoni no és un sol edifici, sinó que intentem desenvolupar diferents projectes de recuperació patrimonial en tot un àmbit com són les Valls d'Àneu. En tot aquest sentit, el que fem és descentralitzem. Intentem tenir diferents espais que ens expliquin i ens parlin sobre mirades diferents sobre aquest patrimoni. Llavors, gestionem des de esglésies romàniques, a una casa tradicional del segle XIX-XVIII, fins a altres elements, com és la col·laborem amb la formatgeria de Gavàs, per exemple, per parlar sobre la tradició del formatge. És a dir, que d'alguna manera intentem que sigui tot el territori que ens expliqui, a partir de la posada en valor d'alguns elements patrimonials, ens expliqui la complexitat i l'evolució històrica d'aquest territori. No? Bàsicament, l'aposta que fem des de l'Ecomuseu de les Valls d'Àneu en aquest sentit és posar en valor el territori, no? No un edifici ni un element concret del patrimoni, sinó tot el territori, i no únicament el patrimoni immaterial, físic, no? O arquitectònic, sinó també aquest patrimoni immaterial, aquestes formes de vida que venen del passat, però que també ens ajuden a consolidar el present i plantejar estratègies de futur per poder tenir clar que el patrimoni és un element bàsic i essencial pel desenvolupament local d'un territori. Vaig acabar, quan acabava la carrera, bé, el moment en què et planteges quin perfil o quin horitzó professional pots acabar desenvolupant, i el moment en què el patrimoni etnològic, el patrimoni antropològic, es començava a plantejar una mirada cap al món dels museus, jo m'hi vaig vincular molt directament amb grans professionals en aquell moment, des de la universitat, però que començaven a desenvolupar projectes més d'àmbit territorial, i bé, va semblar que era un camp perfecte per vincular tota aquesta mirada antropològica, però també vincular territori, vincular desenvolupament local, i penso que és un àmbit en el qual els museus podem oferir canvis de relat importants, no? I bueno, des del món de la universitat vaig fer el pas cap al món, ja em vaig vincular amb un projecte concret, que és el Museu de les Valls d'Àneu, ja en aquell moment, als anys 90, i des de llavors doncs, ja m'he instal·lat en el territori i continuo treballant i vivint, intentant buscar opcions de futur que ens demostrin que els museus són i haurien de ser molt més necessaris per a la societat del que probablement ens pensem.